formation? A partir dels 6 anys ja pots començar l'escola en Espanya. Als 4 inclús pots ja estar en l'escola. A quina edat s'acabó l'escola? A Espanya, bé, així a València, l'escola primària s'acaba com als 9, 8 anys, 10, 11, i després comences el que per a vosaltres és el col·legi, i això es termina als 16-15 anys. Després comences el que per a vosaltres és el liceu i es termina als 17 i ja, si vols, entres a la universitat. Quina matière o assignatura s'estudia a l'institut? S'estudien moltes matèries. Quan arribes a acabes l'ESO pots agafar lletres o ciències, segons el que tu vulguis estudiar, i dins d'aquests grups hi ha matèries especialitzades en ciències i lletres, per després fer la carrera que tu vulguis. S'ensenya de la mateixa manera dins totes les regions espanyoles? No. Hi ha diferents classes on tu pots elegir si vols que s'ensenyi més una llengua o l'altra. Amb el batxillerat podes anar dins totes les universitats? Depenent del batxillerat que agafes, si és de ciències o de lletres, pots entrar, quan arribes a la universitat, a unes carreres o a unes altres. Per exemple, si agafes el batxillerat de lletres, pots fer carreres de, per exemple, història o filosofia o literatura. Però si agafes les de ciències, aleshores com t'especialitzes en o biologia o disseny o física i química, agarraràs matèries a la universitat que siguin de ciències de la salut o d'arquitectura o enginyeries, coses semblants.